Acostar generacions d'un mateix barri i buscar punts de relació. Aquest és un dels objectius de Baixem al carrer, que també vol trencar l'aïllament en què viuen moltes persones grans del Raval. Aprofitem activitats com aquestes perquè surtin al carrer, perquè coneguin el barri, i en aquest cas el que estan fent és conèixer, a partir de converses, de diàlegs, els nens que estan en una escola. Sota el paraigua del projecte intercultural de l'Obra Social La Caixa i la Fundació Tot Raval, escolars i gent gran intercanvien coneixements. En aquesta ocasió, els nens volien saber més sobre els oficis i els jocs antics. Estaven molt contents perquè això de treballar amb els avis, bueno, és una experiència, deien, és que els avis expliquen moltes coses, és que tenen unes històries. Per unes hores aquests dos mons s'uneixen. La trobada per als més petits està plena de descobertes. Jo no sabia que hi havia unes escoles que solo era de chicas i altres de... i altres que són era de xicos. Els més grans, en canvi, representen la memòria viva d'una època molt diferent a l'actual. Quins jocs tenia quan era petita, què és el que m'agradava, i clar, però clar, són coses que no es poden explicar perquè és que no teníem res. Trobades com aquesta serveixen com a punts de reunió en què els més grans expliquen com era el món anys enrere i els més joves aprenen la història de la mà dels que l'han feta.